Com es para això? Com es para això? Aquí. La Bonasierra i en Serra o què n'has fet? Bonasierra, no Buenaschwaner. És que el que passa és que en Serra últimament s'està disfressant molt i avui han quedat per disfressar-se. Que per què? No ho sé, els agrada. Però aquí estic jo. Buenasierra o Buenaschwaner. Avui Buenaschwaner. Que... Bueno, parlarem una mica amb en David que, clar, com a Buenasierra farem entrevistes de les guapes, no? I jo vull preguntar-te... Això em queda una mica petit, A mi també. Sóc cap gros. I tu tens el cap quadrat perquè... Tu, al projecte de The Schwaner, tu quan vas entrar? Jo, al principi de tot. A l'excursió a Barcelona. Sí, jo lo sé tot. O sigui, abans no hi eres. Bueno, és que no em troba mai ningú perquè és molt pico. I clar, és com si no hi fos. Val. I ara vull fer-te una pregunta. Sí. Mira. Ui, ni idea, jo, Aquests llibres són molt difícils. A la foguera. Mira, foguera. són les 6 en punt. Les 6 en punt. Tu, quan estigui aquesta entrevista, Sí. què t'has pensat fer? Mira, el primer de tot, vaig a deixar aquesta PCP perquè porto des del principi del vídeo amb la PCP a les mans i està apagada, saps? I clar, no em serveix per res. Però que això hauríem de simular, que hauries de fer veure que estàs jugant. Vale. Estan sense, faig veure que estan sense, vale. I aquest què? Que fa com jo l'altre vídeo? Fora! Seguretat! Però que això també és un producte del vídeo que li hem dit abans, que vagi emprenyant. Però això també ho hauríem de... Perquè ho estem descobrint tot, no ho entens? Ostres, que malament... Llavors, què tens previst després d'aquesta entrevista? Pues mira, jo m'ho estava pensant, no? I... És que no sé que no penso sovint, però no fa falta que riguis tant, No puc aguantar-me el riure. Què? Va! No he pensat res, jo. Perquè no penso gaire. You don't think. I don't think. Are you ready? No, en pasteg. En pasteg. Que bromes de la televisió. No us preocupeu, nosaltres som així. Hem nascut així i sempre serem així. Que serem sempre un equip. Encantat per l'entrevista, David.